Hola, buscadors! Anem per un xacra que, diguem que té molta... La gent s'equivoca molt amb ell. És el xacra que en diguem xacra sexual. Molta gent li diu xacra sexual. Bé, té que veure amb la sexualitat, sí, però és molt més que això. De fet, diguem quasi... Amb molta gent és el menys important en aquest cas, de les energies que treballa aquest xacra. Aquest xacra té que veure amb moltes coses. Entre altres, una que interessa a tothom, els diners. Per què? Aquest és el xacra relació. L'energia d'aquest xacra és el xacra relació. Relació amb els altres i relació amb el món. La meva relació amb el món. I la meva relació és afectiva, física, mental, etc. La relació. Quan tinc una relació humana, pot ser d'amistat, pot ser de família, pot ser de parella, pot ser sexual, i quan me relaciono amb el món, també a nivell de relació, una de les coses que hi ha molt és l'intercanvi econòmic. Els diners, que en diguem nosaltres, l'intercanvi econòmic. Aleshores, l'economia té que veure, la nostra economia té molt a veure amb aquest xacra. O sigui que, bé, i aquest xacra es divideix en dos. La part davantera, que és admissió, l'acceptació, l'admissió. No fem servir la paraula acceptació perquè la fem servir per al xacra cardíac, com heu vist, el xacra amor, l'acceptació del món, del que és, de com són els altres, etc. En aquest cas és acceptar, en aquest sentit, admetre que et donguin. Tu has de rebre i donar. Doncs aquest és el de rebre. Aquest xacra, quan et surten a la tirada, t'està parlant de que la teva ànima vol que passis experiències que tenen a veure amb l'acceptació de lo que ve dels altres, de lo que ve del món. Cuidado perquè molta gent pensa que tothom vol tenir diners. I és veritat, mentalment, però no és veritat del tot. Perquè molta gent té por de tenir. I sobretot, té por dels lligams que representa, o almenys socialment, quan te donen alguna cosa. Rebre un regal normalment sol significar que després tu tindràs que fer un regal, per exemple, de complet, d'aniversari, no? Doncs quan algú et dona, la primera desconfiança que hi ha, perquè t'han ensenyat que si has de ser agraït, si et donen has de donar, és cert, d'alguna manera, però no d'aquesta manera obligada, perquè llavors no funciona correctament, però com que és això, doncs molta gent es tanca. I hi ha molta gent que ni plaer es deixa rebre. A veure, a nosaltres ens han ensenyat una cosa que és, quan te diuen, oh, que bé que ho has fet, el primer que ens surt és dir, no ha estat res. Com que no ha estat res? Fixa-t'hi que som nosaltres mateixos els que ens tanquem, fins i tot a rebre elogis. Que ens diguin, oh, que bé, que has fet alguna cosa, ja, hi ha gent que no, Hi ha gent que, s'infla quan li diuen, però la majoria de nosaltres ens han educat així. Estem tancats a rebre, molt sovint. Mentalment, sí, tots volem rebre regals que ens donguin plaer sexual, també, no? O plaer sensual, o plaer del menjar, per exemple, no? O que ens donguin diners. Sí, tothom mentalment està obert a això, però en realitat no. Tenim molt sovint, hi ha persones que tenen aquest xacra tancat. També pot ser al revés, però d'entrada, quan et surt aquest, t'està dient, ei, tu no saps rebre. No saps rebre de manera correcta. O ets un dels que demana massa, que de vegades també passa, que és el contrari de no voler rebre, no? Demanar, sense donar, però rebre. O passa això, o és al revés, que estàs tancat per alguna raó, i t'està dient, aprèn a obrir-te, admet que et donguin. Que et donguin coses. El món, l'univers està esperant donar-te, regalar-te coses. Obre't. Aquesta és l'experiència que toca ara. No és dolenta, però no us penseu que sigui gens fàcil. Estem molt acostumats a lo contrari, a estar tancats i bloquejats amb aquesta història. Si surten a la tirada és per alguna raó. Viu-la, aprofita-la, ja que t'ho està dient, no? Si teniu dubtes, en els comentaris. I ens veiem en el següent vídeo.